El grup Rodamons Teatre torna als instituts de secundària de Mislata per animar els estudiants, de la mà d'originals tècniques, a l'amor a la lectura. La iniciativa, organitzada per la Regidoria de Joventut, té per objectiu fomentar la lectura entre els més joves. Així, un any menys, carregats dels seus instruments tradicionals i reciclats, han omplit de música i paraules les aules. És donar a conèixer un poc la inquietud que es troba davant dels llibres i què és el que pot trobar a partir d'aquest gust per lo que són les paraules, per lo que és la lectura. Entonces, mitjançant de la utilització d'elements, com en aquest cas la música, o elements curiosos que s'han anat trobant per el camí, el que fem és que intentar que la gent vulgui adentrar-se en els llibres, en les paraules. Este polifacètic grup, que igual interpreta romanços, participa en fires medievals o realitza projectes pedagògics, sempre sorprenen els estudiants. En la seva primera sessió, en l'IES Molí del Sol, els estudiants han rebut amb atenció esta mena i diferent manera de desenvolupar l'afició per llegir. Els agraden, segons quines edats, llibres de por, històries de por, històries d'enigmes. N'hi ha qui li pega per la història i depèn cada un. Se trobem com quan anem pel carrer i diuen mira, l'últim llibre que estàs llegint quin és? Tal llibre i jo, un altre, no sé, molt diferent. Vull dir, per què? Perquè cada un tenim unes necessitats en cada moment. Una cosa és la ferramenta per estudiar i una altra cosa és la lectura com a plaer de poder aprofundir en la vida d'altres o en la vida d'una mateixa. Però mira, este any, per exemple, afortunadament és l'any Estellers i gràcies tal vegada a això la gent va llegint alguna cosa, va fent poesies, poemes de Vicent Andrés Estellers i se trobem que ja no és tan desconegut com anys enrere. Entonces vol dir que, per exemple, és una bona forma de poder posar a l'abast de tots una cosa tan nostra com és el poeta d'Ací de Burjassot. Esta iniciativa d'animació a la lectura recorrerà 5 centres educatius a Mislata. En cada un, el grup Rodamons impartirà 5 sessions en total als alumnes. Estaran a Mislata del 13 de maig fins al 3 de juny. La actividad la estamos haciendo con alumnos de secundaria, con eso, de primero a cuarto. También cada instituto ha decidido, porque no hay sesiones para que pasen todos los grupos suficientes, entonces cada instituto ha decidido qué grupos iban a pasar por la actividad. Por ejemplo, por aquí lo están haciendo de primero a tercero. Mañana irán al Sagrado Corazón y en el Sagrado Corazón lo van a hacer los alumnos de cuarto. A la Comunitat Valenciana, el 72,7% dels estudiants entre 10 i 15 anys declara llegir llibres en el seu temps lliure, almenys una vegada per setmana, segons indica l'últim estudi encarregat per la Generalitat Valenciana. Per altra banda, la Regidoria de Joventut promou tallers mediambientals sobre el consum responsable i publicitat, adreçats als joves estudiants de la nostra localitat, que estan impartint-se als seus centres educatius.